Convertir el parc de Calarnús en un espai educatiu i despertar la consciència ecològica dels escolars. Aquests són els dos objectius del projecte educatiu que porta a terme l'Escola Lola Anglada, conjuntament amb l'associació Aloc Natura i la cooperativa de consum ecològic Conreu Sereny, al Jardí de les Ciències ubicat al parc de Calarnús. Els alumnes de segon de l'Escola Lola Anglada han deixat per unes hores les aules i els llibres per treballar sobre el terreny alguns aspectes curriculars que prèviament han treballat a l'escola. Han estat fent planter de bledes a l'escola, amb molta il·lusió, cuidant molt aquestes plantes, regant, i avui el que hem vingut a fer és, amb l'explicació de la Maria de Conreu Sereny, han sigut conscients de com va aquest planter, si resulta que necessitava una miqueta més de sol, si tenia una mica d'excés d'aigua, han sigut conscients de tot això, i el que hem vingut a fer aquí és a fer el planter, començar a treballar la terra amb les aixades. Amb les indicacions dels monitors i mestres, els nens aprenen quines són les eines que fan servir per al conreu i quins són els passos a seguir a l'hora de treballar la terra. Bueno, que a l'escola ens havien preparat feines d'aquestes, que dibuixem la planta, que veiem com és la planta i tot això. Però que així, tocant la terra i tot això, no ho havíem fet. És millor que m'ho expliquin a la senyora de l'hort, que es diu Maria, i que m'expliqui com es fa, com ho tinc que arrencar, com puc manar, com es diuen les eines, i fer-ho tot bé. El projecte es desenvolupa al Jardí de les Ciències, un espai concebut per a connectar els ciutadans amb l'agricultura i on podem trobar cultivades espècies molt vinculades amb la ciutat. Per això, des de la Regidoria de Medi Ambient valoren molt positivament la iniciativa i consideren que el valor educatiu del parc augmenta les possibilitats d'aprenentatge dels infants. Hem intentat agafar espècies que estaven vinculades amb la ciutat de Badalona, com la vinya, tota la deu a l'ella i la vinya que envoltava la serrada marina. Hem intentat agafar espècies que tinguin un contacte amb l'ús tèxtil, com per exemple l'espart, un ús amb els pescadors, per exemple tenim vímet, i després hem conreat espècies aromàtiques i d'horta i de conreus extensius, com el blat, i també ara tenim remolatxa sucrera, per connectar la gent amb l'agricultura. Aprenen més en el parc que tancats en una aula, a més estan molt més feliços. Podem veure com aprenen activitats del mèdic, com aprenen matemàtiques i sobretot com aprenen conceptes que són bàsics en la societat contemporània, que és la sobirania alimentària, el respecte pel medi i els usos tradicionals. La voluntat de l'Ajuntament és que aquest tipus de projectes tinguin continuïtat al llarg del curs, a més de potenciar les activitats familiars que es fan regularment al Jardí de les Ciències durant els caps de setmana.